Saps què tenen en comú un gratacel i una operació cardíaca? I un tren i el teu entrepà? Has pensat mai en quin mineral fa possible que el teu mòbil funcioni? Benvinguts al primer capítol de Tresors UPC, un podcast de l'àrea de Cultura i Comunitat de la Universitat Politècnica de Catalunya. Avui descobrirem els secrets i curiositats dels minerals al Geomuseu de l'Escola Politècnica Superior d'Enginyeria de Manresa. A la nostra Universitat Politècnica de Catalunya i concretament a l'Escola Universitària Politècnica de Manresa tenim el Museu de Geologia Valentí Masachs, que va ser fundat l'any 1980. Juntament amb el doctor Masachs i el doctor Mata, jo mateix, un servidor, Joaquim Sans, vam estar arrencant aquest museu que va néixer amb la finalitat de que fos una eina pels estudiants, en principi pels que estaven estudiant aquí a la nostra escola i després pels que van venir d'arreu, de tota Catalunya. Jo vaig estar a vora de 41 anys sent professor de mineralogia aquí a la universitat i juntament amb la que ara és també professora d'aquí, la Nor Sitki Rius, vàrem muntar dins del museu un apartat destinat als minerals i les seves aplicacions, és a dir, el per què serveixen, què se'n fa dels minerals, una mica per donar un enfoc diferent a allò que habitualment i en termes populars s'anomenen això són pedres. Els minerals no són només pedres curioses en un museu. Formen part de la nostra vida quotidiana, encara que gairebé mai els veiem. On es troben i per què serveixen? Aquestes pedres tenen molta utilitat. Tant és així que en aquest museu podem veure que aquests minerals tenen 1001 aplicacions. En citarem algunes. Per exemple, d'un mineral com se'n diu hematites, que és un mineral de ferro, tant en podem treure una biga de ferro per construir edificis com un petit estern que fa 2-3 mil·límetres per eixamplar una artèria. De la calcopirita, per exemple, que és un mineral de coure, en fem fils de coure, com tubs de coure, com planxes de coure. De la bauxita, que és un mineral d'alumini, tant el podem fer servir i s'utilitza per fabricar trens, per fabricar autobusos, però també per fer aquell paper d'alumini que tenim a casa, a la cuina. O la wolframita, per exemple, mineral de wolfram, o el tungstè, dit d'altra manera, també és un mineral superimportant perquè ens serveix per fabricar acers molt durs que serveixen, per exemple, per les tuneladores que obren dins de la roca túnels llargs per passar-hi carreteres, per passar-hi trens, però també aquest mateix mineral s'utilitza per fabricar les puntes dels nostres bolígrafos. Els fosfats, per exemple, uns minerals que s'utilitzen en gran abundància, sobretot per la fabricació de sanitaris, lavabos, dutxes, etc. És un altre mineral en el qual és importantíssim per la construcció i, a més, quan nosaltres ens trenquem un braç, precisament és el guix el que ens ajuda a que aquell os que s'ha trencat es consolidi. La caolinita, un altre mineral importantíssim per fabricar les nostres tasses amb les quals prenem cafè. La sorra silícica és la font principal per l'extracció del vidre. I el vidre, tant el podem veure a les vidres de les nostres cases com a les ulleres que portem. La sepiolita, un mineral que és la clau, sobretot, per fabricar aquests llits que se'n diuen llits pels gats casolans que tenim a casa per que puguin fer les seves necessitats. Les terres rares, que segurament heu sentit a parlar durant molt i molt de temps, cada vegada més importants, sigui per fabricar equipament electrònic, per fer tot el tema dels mòbils, tot el tema de vehicles elèctrics, tot el que són aerogeneradors, tot el que són cèl·lules fotovoltaiques, en fi, 1001 aplicacions. Ara que ja saps com els minerals formen part del teu dia a dia, sabries identificar-los en la seva forma original, tal com la natura els ha format durant milers d'anys. Aquest museu, que ens agradaria molt que poguéssiu visitar, té una importantíssima col·lecció de fòssils
que cuida el company Josep Biosca. Dintre d'aquests fòssils hi ha el més espectacular, que és un ullal de mamut, que havia existit abans aquesta zona del Bages i que d'aquí en tenim un ullal que fa uns 2 metres de llargària. També hi ha una delicada col·lecció de fòssils, uns crancs que semblen acabats de treure de la peixateria per la seva qualitat. Al·lucinareu també quan vingueu i veieu la sala de la fluorescència, on uns minerals sota la llum ultraviolada ens donen uns colors magnífics i superpotents que són impensables que surtin així. Un altre dels punts també claus és el mesurador de reactivitat. Amb la reactivitat, doncs, posar unes barreres per veure l'eficàcia de la blindatge que arriben a fer certs materials davant de les emissions de radioactivitat. Tenim a part, i tanquen, per dir-ho així, el conjunt del museu, una col·lecció de roques. Aquestes roques estan conservades i dinamitzades pel professor David Parcerissa. En David Parcerissa ens presenta amb la seva forma dinàmica d'explicar la geologia, ens fa interessar per ella, tant sigui aquí al museu com en totes les sortides que es fan als voltants del museu, en el qual moltes d'elles hi podreu participar amb tota facilitat. La direcció del museu està a càrrec de la professora Pura Alfonso i només dir-vos que entreu a la web del museu per veure molt més detalls. www.geomuseu.upc.edu. Més que un museu, el Geomuseu és una porta oberta al món dels minerals i les seves aplicacions. La bona notícia és que tothom hi té cabuda, estudiants, escolars i qualsevol persona amb curiositat per entendre millor el món que ens envolta. La visita del museu és gratuïta. La tenim obert de dilluns a divendres de les 9 a la 1, prèvia visita concertada, acompanyada per un becari que acompanya les visites, i els diumenges està oberta lliurement d'11 a 2. Veniu a veure'l, disfrutareu i sobretot sortireu havent après coses noves. Gràcies. Ara que ja saps que les terres rares ho fan possible, agafa el teu mòbil i apunta quan pots venir al Geomuseu. I si t'ha agradat aquest capítol, segueix-nos a Instagram, @laupc, per no perdre't cap novetat.